de doble CD, ara hi ha pendrives i penjar-los en les pàgines, que s'estila ara, la Generalitat Valenciana es va reconèixer amb 2 dels Premis Carles Santos a la música tradicional valenciana. Era la primera vegada que se premiava a una agrupació i nosaltres, com us podeu imaginar, no ens ho podíem creure. Continuarem ara amb l'1 i el 12, amb la veu d'Isabel Cifres i versat per Toné Gutiérrez.